Carlos González va aparèixer com el salvador del Reial Mallorca a l'estil Paul Davison i a poc els aconteixements no l'han allunyat de la forma d'actuar de l'anglès. Sense ser encara propietari, varen començar les promeses que el Reial Mallorca lluitaria per jugar competicions europees i anunciar contactes amb estrelles mediàtiques com Riquelme o Luis Figo. Aquestes filtracions no han agradat gens a la plantilla. No és ninguna notícia. Ha sido incómodo su forma de entrar, dar nombre y todo. Para todos, no para el solo para el grupo. Però González ha anat més enllà. També ha fet saber que no compta amb alguns futbolistes com Corrales o Pierre Huebó. No és bo perquè això no acaba en un vestuari, no acaba en un jugador. Per ara hay que ser prudente y no tirar eso, esas cosas, ¿no? Aquests fets varen començar a crispar l'entrenador i el passat dissabte Gregorio Manzano va parlar clar. Esta rumorología que afectan a los jugadores aquí en la concentración y que creo que no es la mejor forma para formar ya el equipo de cara a la temporada. Vamos a ver si puede ser que todo el mundo seamos sensato. Aquestes han estat algunes de les perles de Carlos González que, com Paul Davison, ha sortit per la porta de darrere de l'ONU Stadium.